going downtown to see a man and I ain't got time to shake your head. Bàsicament interpretem jam blues, interpretem... Bueno, són influències, més que cançons en concret. Jam blues, country boogie, western swing, rockabilly, rock and roll, rhythm and blues... Influència dels anys 40 i 50. Estan molt a sobre de nosaltres i el local és maco i el públic sembla que interessant. No, esperem que sigui un concert alegre i sandunguero com ens agrada a nosaltres.